Bueno, Ventura, això és una cosa que molta gent no coneix i nosaltres volem que tu mos facis una demostració de com s'aparella una cosa. L'altre dia ja te la feu, no? Sí, per això hem tornat. Ho igual. Ho igual, ja que... Ara, a veure. Se fica ahí, ella sola. Aixa. Ella sola se fica en les barres i se ho baixa. I li posa ahí. Això és el selló. Això és el selló. Que no és la selleta. I ara li tira el corretxot per damunt. Veus? Això són les arretranques. Això són les arretranques? Sí. Pasa al selló. Así, en una hebilla. Ramal. Ramal se dice caure ahí. Que són els que fan que l'ACA vaig pa una banda o pa l'altra. Això és lo de guiar l'ACA. Vaja, és com el volant del cotxe. Exactament, igual, lo mateix. Se passa la barreguera de tirants, que és perquè no s'empine, perquè faci la força d'ahir baix de la panxa. Sí. I l'altra és la del carro, perquè no s'encule. Perquè no s'encule el carro. I ara se posa este aixero. Normalment se posa per així, per dins de la barreguera. Ara passa el ramal, li lleve el cabezó de quadra i li posa ja el cabezó de anar cap al carrer. I la missió dels camellos és perquè l'animal no tinga fora tractors, no tinga fora res, perquè se distraga. Passa per la nalleta, el cabezó, i això és el serretó. Mira, el serretó és això. El serretó és això. Això són unes paletes que se diuen de castic. De castic. Serretó de castic, que això fa palanca. En la cadeneta ixa fa palanca. Sí. A la que estira, entonces per això para. I estires i l'animal, com li fa mal, diu així. Li aprieta ahí, y entonces no se'n va. Bueno, a vegades. La manta rellonera. Ole! I el carro ja està tancat. Ara ve Toni en el tapacolls. És un aparell que és per quan plou. Ah! Quan plou això se desplega. I se posa ahí. Se passa per aquí, per les anelletes este. I quan en cas de ploure o en cas d'això, se despassa d'ahí i se fa això. És perquè no se banya el coll. El coll és el més delicat que té un animal. Ara Magnum vaig ir de paseo. Si devora meu un dia lluny marxares i em passaria. Si devora meu un dia lluny marxares i em passaria el temps mirant els senyals lluents del llampí demanant-me dues viatgers que per ma casa passaren.